Després de la prehistòria ve l'edat antiga, el període històric en el qual van aparèixer les primeres civilitzacions com les de Mesopotàmia o Egipte. Avui, però, parlarem d'una civilització que va marcar profundament el món des del mar Mediterrani, l'antiga Grècia. De fet, el va marcar tan profundament que encara avui parlem una mica de grec sense adonar-nos-en, quan diem paraules com biblioteca, tanatori, oftalmòleg, pediatre. L'antiga Grècia s'acostuma a dividir en 4 fases: l'època fosca, l'època arcaica, l'època clàssica i l'època hel·lenística. La cultura grega es desenvolupa al voltant del mar Egeu. Ara bé, els grecs no van ser els primers a viure en aquest mar. Molt abans que ells, durant l'edat de bronze, hi van existir 2 civilitzacions molt importants. A l'illa de Creta, entre els anys 2700 a.C. i el 1450 a.C., va existir la civilització minoica, i per sort es conserven restes arqueològiques de les ciutats minoiques. A l'actual Grècia continental hi va haver la civilització micènica, aproximadament entre els anys 1600 a.C. i 1100 a.C. Els micènics eren bons comerciants i es governaven amb reis guerrers que controlaven petites ciutats emmurallades. A més, van desenvolupar la seva pròpia escriptura. Cap al 1200 a.C., els micènics van començar a desaparèixer, arribant així l'època fosca, que duraria fins als volts del 800 a.C. La gent que vivia a prop del mar Egeu van patir guerres i migracions decaient així les ciutats micèniques i minoiques. L'època fosca suposaria un període sense cap gran civilització, però tot i així, durant l'època fosca es va formar la llengua grega. I així arribem a l'època arcaica, que va començar quan van formar-se les primeres ciutats-estat gregues a inicis del segle VIII a.C. Aquestes ciutats-estat s'anomenaven polis. Les polis es formaven a partir de la unió o absorció de diferents tribus o poblats. Les més importants van ser Atenes, Esparta, Tebes i Corint, però n'hi havia moltes més. Cada polis era independent de les altres. A més, les polis també incloïen els territoris del voltant, on es practicava l'agricultura o la ramaderia i d'on s'extreien recursos com ara els metalls, la sal, la pedra. Cada 4 anys, tots els grecs de diferents polis es reunien a Olímpia per participar en els Jocs Olímpics, les competicions atlètiques en honor als déus. Eren tan importants que fins i tot les guerres s'aturaven i els guanyadors es convertien en celebritats. Els grecs antics es deien a si mateixos helens, ja que segons la seva mitologia creien ser els descendents d'Hèlen, el fill de l'únic supervivent d'un diluvi universal, i per això anomenaven Hèlade a tots els seus territoris. Durant l'època arcaica es va formar la religió grega, que tenia una mitologia molt rica. Creien que el món Olimp era la residència dels déus, des d'on governava Zeus amb els seus llampecs. I Zeus no estava pas sol, perquè els grecs eren politeistes. Hermès era el missatger de Zeus. Posidó era el déu del mar. Hades era el déu de l'inframón, el món dels morts. Apol·lo era el déu de les ciències i les arts. Ares era el déu de la guerra. Afrodita era la deessa de l'amor. Hefest era el déu de l'artesania. Dionís era el déu del vi i la festa. Demetra era la deessa de l'agricultura. I Atena era la deessa de la saviesa i també la protectora d'Atenes. A banda dels déus, també tenien herois i semideus com Hèracles, o com el coneixien els romans, Hèrcules, que es va convertir en semideu, o Aquil·les, el guerrer invencible del taló feble de la llegenda de la guerra de Troia. L'Hèlade era un país muntanyós, estava ple de penya-segats i illes de totes les mides i no tenia rius grans a diferència d'Egipte i Mesopotàmia. A vegades era més fàcil moure's en vaixell que a peu i tot plegat complicava molt l'agricultura. Per aconseguir noves oportunitats calia navegar a la mar, tal com ja havien fet antigament els micènics. Els grecs emigraven de les polis fugint dels conflictes o de la pobresa, viatjant per comerciar arreu del Mediterrani. Aquesta situació els va portar a fundar noves ciutats allà on el comerç els anava bé. Quan una civilització envia gent a establir-se a altres llocs, es diu que s'inicia una colonització. Les noves ciutats que es funden lluny es diuen colònies. Els habitants que se n'hi van a viure es diuen colons i els països o ciutats-estat que mantenen el control polític de les colònies es diuen metròpolis. Però quan els grecs van salpant els seus vaixells per comerciar i fundar ciutats, una altra civilització se'ls havia avançat: Fenícia. Fenícia era un país situat a la costa de la creixent fèrtil, a un tros muntanyós i sense grans rius. Des de l'edat del bronze hi havien aparegut ciutats-estat dedicades al comerç i l'artesania, com ara Biblos, Sidó, Tir o Beirut. En aquesta zona els passava com ara l'Hèlade. No hi havia gaires terres fèrtils per poder conrear. A partir de l'any 900 a.C., mentre Grècia encara durava l'edat fosca i no hi havia gaires ciutats, els fenicis van començar a fundar colònies. Al voltant de l'any 800 a.C. van fundar Cartago, a l'actual Tunísia, i poc després van fundar Gadir, la que avui dia és la ciutat de Cadis, i també Malaca, l'actual Màlaga. Després del 700 a.C. es van establir a Eivissa, que van anomenar Iwossi. Els fenicis també van inventar l'alfabet que hem acabat fent servir nosaltres. Els grecs van adaptar l'alfabet fenici a la seva llengua, afegint-hi les vocals. Les primeres lletres en van ser l'alfa, la nostra A, i la beta, la nostra B alta.
Així doncs, com que els fenicis s'havien aventurat abans, quan les polis gregues van començar a fundar les seves colònies a partir de l'any 800 abans de Crist, van haver de guerrejar amb els fenicis i aprofitar les zones que ells no havien colonitzat. De les colònies que els grecs van fundar lluny de Grècia en va destacar Siracusa, fundada l'any 734 abans de Crist a Sicília, o Tàrent, fundada l'any 706 abans de Crist. Al sud de la península itàlica va tenir tanta presència grega que es va acabar anomenant Magna Grècia, és a dir, la Gran Grècia. Als voltants dels 600 abans de Crist van fundar Massàlia, l'actual Marsella, a França, i des d'allà van fundar 2 assentaments a l'actual costa catalana. Cap al 575 abans de Crist van fundar Empòrion, actualment el jaciment arqueològic d'Empúries, i, més tard, cap al 375 abans de Crist van fundar Rode, l'actual ciutat de Roses. Els grecs tenien diferents maneres de governar les polis, inventant així la paraula política, és a dir, els assumptes de les polis. El sistema de la monarquia era el govern d'una persona, el rei, que governava amb el suport dels nobles. Era el sistema més antic i tradicional. El sistema de la tirania era el govern d'una sola persona, el tirà, que tenia tot el poder gràcies al suport d'algun grup de la població, com ara els nobles, els comerciants, els soldats, o bé d'alguna altra polis poderosa o d'algun imperi estranger. En el sistema de la oligarquia tenien el poder un petit grup de persones, com que això solia significar que governaven els nobles, o com els hi deien els grecs, els aristoi, també s'anomenava aristocràcia. En el sistema polític anomenat democràcia, els qui tenien el poder eren els ciutadans de la polis. Ells eren el demos, és a dir, els qui es reunien en una assemblea, l'eclesia, per debatre, fer lleis i prendre decisions. Fins i tot quan hi havia democràcia, la societat de l'antiga Grècia era molt desigual. Per un cantó hi havia els ciutadans, en formaven part els homes adults, fills dels propis ciutadans, i eren els únics que podien votar i participar a l'eclesia. I, per un altre cantó, hi havia els no ciutadans, que incloïen diferents grups: les dones i els nens, els estrangers o matecs, i els esclaus provinent de guerres o endeutaments. Això sí, quan hi havia guerres, els qui eren considerats ciutadans defensaven la seva polis com a soldats. Els soldats helens s'anomenaven hoplites. Duien un casc normalment de bronze i una cuirassa de tela endurida, i les seves armes principals eren la llança i un gran escut rodó recobert de bronze, sobre el qual pintaven el símbol de la seva polis. Al voltant de l'any 500 abans de Crist va començar l'època clàssica. Va ser aleshores quan Atenes es va convertir en una democràcia. A l'eclesia, els ciutadans votaven amb la mà aixecada les lleis i les decisions proposades. Quan s'hi debatia alguna proposta, tothom qui tingués el privilegi de ser considerat ciutadà podia expressar la seva opinió. Així doncs, era important saber parlar en públic, ser un bon orador. Per això apareixien els demagogs, les persones que seduïen i dirigien el poble amb les seves paraules. L'època clàssica va ser un període d'esplendor cultural. Els temples i edificis importants es construïen amb columnes, que van ser de 3 estils diferents. Primer van aparèixer les columnes d'estil dòric, que eren gruixudes però senzilles i austeres. Després van venir les d'estil jònic, més estilitzades i decorades amb 2 remolins a la part de dalt, el capitell, i finalment les d'estil corinti, amb el capitell decorat amb fulles de cany, un tipus d'arbust. A l'antiga Grècia també es va desenvolupar un gran urbanisme. L'Acròpolis era un turó o àrea elevada dins de la ciutat on hi havien els principals temples religiosos. L'àgora era la gran plaça central on s'hi feia el mercat i on també hi havia un edifici per fer negocis, l'Stoa. Al teatre s'hi representaven comèdies i tragèdies. A la palestra s'hi practicaven esports i a l'estadi s'hi feien les competicions atlètiques. Durant l'època clàssica va passar un fet molt important. Les polis gregues de la costa oriental del Mar Egeu van ser sotmeses per l'imperi persa, però al voltant de l'any 590 abans de Crist es van rebel·lar amb l'ajuda d'Atenes i altres polis. Llavors, l'emperador persa, enfadat per la revolta, va voler conquerir tota l'antiga Grècia sencera. És així com van començar les guerres mèdiques, anomenades d'aquesta manera perquè una de les tribus perses més importants era la dels Medes. A la primera guerra mèdica, els grecs van vèncer els perses a la batalla de Marató, a l'any 490 abans de Crist. La segona guerra mèdica va començar l'any 480 abans de Crist. L'emperador persa, Xerxes I, va reunir un exèrcit molt nombrós format per diferents ètnies fidels als perses, amb l'objectiu d'envair l'Hèlade, la Grècia antiga. En aquesta guerra, després que 300 espartans capitanejats per Leònides se sacrifiquessin combatent sols a la batalla de les Termòpiles, l'exèrcit persa va acabar arribant i destruint Atenes. Però els atenencs no es van rendir i van confiar en guanyar la batalla al mar amb la seva flota de vaixells de guerra, els trirems, amb els quals finalment van vèncer els perses a la batalla naval de Salamina.
Després d'haver expulsat els perses, Atenes va organitzar una aliança entre les polis anomenada Lliga de Delos, pensada per defensar-se junts en el futur. A banda d'Atenes, una altra polis ben famosa de l'antiga Grècia va ser Esparta. Allà hi governava una oligarquia de ciutadans rics, els esparciates, que es prenien la guerra molt seriosament. Tenien fama de ser els millors hoplites de tot Grècia. Ara bé, Atenes va utilitzar la Lliga de Delos com el seu imperi particular i Esparta i altres polis com Corint i Elis es van enfadar amb Atenes i s'hi van enfrontar conjuntament formant la Lliga del Peloponès. Peloponès és el nom de la península més al sud de Grècia. I així, al 431 abans de Crist arribem a la Guerra del Peloponès, que va tenir dos bàndols, el liderat per Atenes com a defensora de la democràcia i el liderat per Esparta com a defensora de l'oligarquia. Quan la guerra va acabar 30 anys més tard, la zona de domini grec havia quedat totalment empobrida. En acabat de la guerra, Tebes va ser la polis més important fins que a partir del 340 abans de Crist, un regne del nord de Grècia va prendre la iniciativa, el regne de Macedònia. Després de derrotar i dominar les altres polis, l'any 334 abans de Crist, el rei Alexandre Magne o Alexandre el Gran va iniciar una expedició molt ambiciosa quan tenia només 22 anys. Volia conquerir tot l'imperi persa. 10 anys més tard, Alexandre havia aconseguit una gran proesa. Havia expandit la cultura grega des d'Egipte fins a l'Índia. De les moltes ciutats que va fundar, la més important va ser Alexandria, situada al delta del Nil, a Egipte. Quan Alexandre el Gran va morir l'any 323 abans de Crist, a l'edat de 32 anys, va començar l'època hel·lenística, en què l'esplendor cultural va arribar al seu punt màxim. A part d'Alexandria, on tenien la gran biblioteca i el far, també van destacar polis com Siracusa, Antioquia o Pèrgam. Amb la mort d'Alexandre Magne, els seus generals es van repartir l'imperi i ells i els seus descendents van ser anomenats diàdocs, els reis guerrers que intentaven imitar Alexandre. Per exemple, l'antic general Ptolemeu va aconseguir convertir-se en faraó d'Egipte. Al voltant de l'any 280 abans de Crist, un altre diàdoc, el rei Pirros d'un regne anomenat Epir, va ser el primer rei grec a enfrontar-se a un nou imperi que avançava lent i imparable, Roma. No us perdeu l'episodi de Via Ràpida sobre Roma. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blocked. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de Via Ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!